Atrás, negra. Mira, aquesta la que ens tenen totes, vale? Molt bé! Molt bé! Espera, Jofre. El Vicentat té una cosa per tu. Què és això? El vols obrir? A veure què és. Obrim? A veure, vinga. Ui! Apa! Benvinguts a la colla! Bravo! Molt bé! Aquí no s'han dit broma per tu, que t'has fet gran. Nanta, mira. Sí, que bé! Molt bé. Que bé, moltes gràcies! De res, Que guai. de res.